Què tal estan? Benvinguts al directe, a la programació especial que s'hem preparat des de Telesafor amb aquesta sessió d'investidura, constitució de la corporació gandiana, la nova corporació gandiana, en aquesta nova legislatura que arranca, en la que el senyor José Manuel Prieto, del Partit Socialista, tornarà a tindre l'alcaldia. Estem a les portes de l'Ajuntament de Gandia, on d'ací uns minuts les autoritats començaran ja a pujar per a iniciar l'acte. Veiem ja en pantalla l'alcalde en funcions, l'actual alcalde en funcions, José Manuel Prieto, també a l'actual president de la Generalitat, el senyor Ximo Puig, també la ministra de Ciència i Innovació, Diana Morán, que no s'ha volgut perdre un dia com aquest. I anem a començar ja en declaracions del president de la Generalitat. Bueno, molt bon dia i moltes gràcies. Per a mi és un honor enorme poder estar avui ací a Gandia en l'acte de la presa de possessió de l'alcalde. Crec que Gandia ha fet una magnífica elecció en la figura d'un alcalde jove, compromès en la seva ciutat, que ha demostrat durant aquest temps com se pot governar per a tots, com se pot governar des de la tolerància, des de l'obertura, des d'aquest sentit de profundament democràtic. I per a mi, per tant, estar avui ací és també un símbol de recolzament a tot el que és una manera de governar, a una manera d'entendre la vida en comú, a una manera d'entendre la convivència. Ara estem assistint aquests dies, malauradament, a lo que és la ruptura dels principis bàsics de la convivència. I crec que hem d'intentar, entre tots i totes, fer un esforç comú per a que tot allò que hem avançat en la societat valenciana no se vagi arrere. Per tant, enhorabona a l'alcalde. Prieto és un gran alcalde, ho serà. Gandia té unes grans oportunitats en aquest temps i estic ben segur que en la direcció seua aconseguirà les fites que la ciutadania de Gandia es mereix. També per a mi és un honor estar ací amb l'alcaldessa, perquè va ser l'alcaldessa, però sobretot ara també la ministra, una persona compromesa en la comunitat valenciana que està fent un gran paper en la defensa d'allò que tots aquells que estimem la il·lustració pensem que és bàsic per a una societat, la ciència i la raó. I crec que, a més, ser una digna representant de tots els valencians i espero que tingui un gran resultat electoral com se mereix. President, en les últimes hores hem viscut la primera controvèrsia entre el Partit Popular i Vox del que és i no és la violència de gènere. Com ho veu? Bé, el que veig és el que han signat. I el que han signat és indigne. És un pas arrere que és inconcebible en una societat avançada com la nostra. Crec que tot el muntatge que estan fent aquests dies ens perjudica. Una altra vegada obrim els telediaris. Tornem al que va ser el pitjor dels rostres de la comunitat valenciana. Jo demano simplement que canvien d'actitud i que, front a la violència de gènere, que és el problema més important que té aquest país, no se pot ser equidistant. En absolut. Per tant, ahir ho vam defensar en el Consell, en una manifestació institucional, per tal que el pacte contra la violència de gènere que van signar la immensa majoria d'organitzacions i partits polítics s'ha de mantenir, s'ha de renovar i s'ha d'actualitzar. I, per tant, ja està bé que tot valgui en política. La frivolitat, la moralitat, no cap. I la responsabilitat de tot això la té només un partit, és el Partit Popular. Bueno, jo vull donar les gràcies al president de la Generalitat, a la nostra ministra de Ciència i la meva antecessora en el càrrec de l'alcaldia per acompanyar-me en un dia important per a la ciutat. Ja fa 4 anys vam dir que començava la millor etapa de Gandia i el que no sabíem en aquell moment és que ens anàvem a enfrontar a una legislatura complicadíssima. Hem superat totes les adversitats i crec que la bona gestió i la manera de governar ens ha avalat que continuem el camí que vàrem traçar, que van traçar els meus antecessors en el càrrec, Diana com a alcaldessa i, des de luego, en l'aliança amb el president i amb el govern de la Generalitat Valenciana, que, igual que el govern d'Espanya, han fet possible que aquest camí no el recorrerem en solitari. Teníem i veníem d'una situació molt complicada i gràcies a les inversions que vàrem estar capaços d'aconseguir junts hem arribat on hem arribat. I jo vull compartir un missatge de gratitud amb els meus ciutadans perquè me sent avalat per a començar una legislatura nova i me sent avalat per a obrir ara sí, espero que sense les dificultats de la legislatura anterior, la millor etapa de Gandia. En un moment difícil, no anem a amagar-ho, ja veiem els retrocessos que estan sobre l'agenda pública. Anem a ser la certesa
de les coses bones en la Comunitat Valenciana i en Espanya. Líders en les coses bones en la Comunitat Valenciana i en Espanya. I crec que això marca un camí i marca sobretot un rumb molt cert per als nostres ciutadans i per això crec que els ciutadans han confiat en nosaltres. Avui comença aquest camí amb la sessió d'investidura i jo els vull agrair molt entusiastament als dos que m'acompanyen a obrir esta nova etapa en l'Ajuntament, que començarem amb el mateix aval del treball i de la feina que hem dedicat tots estos anys. Està un dia especial i molts records en el camp, no? Bueno, Gandia tornarà a ser aquest refugi de drets que ha sigut en democràcia. Gandia ha estat governada 36 anys per els socialistes, hem tingut aquest privilegi, hem tingut aquest honor. I parle de refugi de drets perquè, com estem veient aquests dies, veiem com els drets moltes vegades els donem per consolidats, però nous governs amb noves idees, amb noves prioritats, poden tombar aquests drets. Parlem de drets fonamentals com el dret de la igualtat, i el dret a que el sistema, a que la societat, a que els nostres ajuntaments, la nostra comunitat autònoma i el nostre país ens cuide i ens resguarde de l'amenaça diària de la violència que pateixen i que patim les dones simplement per ser dones. I estem veient com directament Feijó ha trencat amb totes les mentides que venia, que venia proferint durant la campanya electoral. La primera mentira és que no anava a pactar amb Vox i veiem que allà on li fa falta està pactant amb Vox. També la mentida de no renunciar a la lluita contra la violència de gènere, una altra mentida, ha renunciat a la primera. I per tant el que ja entenem és per què Feijó s'amaga i no ix a debatre amb el president Pedro Sánchez. S'amaga perquè té una fulla de ruta que ara estem veient i que no vol que la ciutadania conega abans del 23 de juliol. Nosaltres li demanem a Feijó que isca de la seva covardia, que isca del lloc on està amagat, que doni la cara i que explique per què està cedint en coses tan fonamentals com la lluita social contra la violència de gènere. Perquè una dona que se sent amenaçada, que sent amenaçada la seva vida, i això ho treballem cada vegada que celebrem una mesa de seguretat, on tots els agents de la societat ens involucrem, on ens involucrem també des de l'educació, des de la cultura del nostre país. El que no pot és sentir que ara no té a la societat per a protegir-la. I això és el que està passant a la Comunitat Valenciana, per a desgràcia dels valencians i de les valencianes. Que Vox i Feijó han firmat un acord per el qual deixaran de lluitar contra la violència masclista perquè neguen que existisca la violència masclista. I aquest és sols un dels detalls de tot el que ja han signat i que ja podem anar veient. Torno a repetir que per a mi és una gran alegria que la ciutat en la que jo he nascut, la ciutat en la que he crescut, la ciutat que me té enamorada precisament perquè ha estat construïda per socialistes i per governs progressistes, siga de nou refugi de drets de valencians i de valencianes i des de luego tenim el millor alcalde per a representar el millor esperit que tenim els socialistes a l'hora de governar, que és fer progressar a la ciutadania. Pues estan veient en pantalla. Estem en directe en Telesafor, estem veient al president de la Generalitat, el senyor Ximo Puig, el socialista Ximo Puig, acompanyat per la ministra de Ciència i Innovació, Diana Morán, i el futur alcalde, actual alcalde en funcions, però futur alcalde ja en esbots recollits per ell, no heredats de l'anterior alcaldessa Diana Morán. Després d'aixes fotos de rigor ja van a pujar. Estan pujant en aquests moments per l'escalera que dona pas a aquest saló de plenaris, on està replè de gom a gom. Estem parlant d'un saló de plenaris en el que no cap ni una sola agulla perquè ningú vol perdre's un dia tan important com este.
Les autoritats estan pujant en aquests moments. Des de poc arribaran a aquesta sala de plenaris on entenem que també començarà un aplaudiment general. Són rebuts en alcaldia per a fer les primeres fotos de rigor i després ja iniciarà l'acte en si. Content també amb la presència en esta en alcaldia amb el secretari autonòmic de promoció institucional, comunicació i prospectiva, el senyor Alfredo Boix, també gandia. I també no vull perdre esta cita la consellera de política territorial, obres públiques i mobilitat en funcions, doña Rebeca Torró. I també el senyor Miquel Soler, secretari autonòmic d'Educació i Formació Professional. I ses fotos de rigor, el plenari esperant i aquest moment de la sessió d'investidura en què el senyor José Manuel Prieto, recordem, en 14 vots a favor, perquè ja més Gandia ha anunciat que votarà també en aquesta sessió d'investidura, a favor dels 12 regidors també socialistes, sumaran, i l'aritmètica és clara, majoria absoluta per al senyor José Manuel Prieto, que tornarà a governar 4 anys més per davant. I com estàvem dient, no hi ha vots heredats de la seva companya i actual ministra de Ciència i Innovació, Diana Morán, sinó ja recollits per ell mateix. Un saló de plenaris que estem veient-ho, els nostres companys estaran mostrant com està replet de gom a gom. Parlem d'autoritats diverses, assessors, gent en particular, familiars. Tots han volgut assistir a una cita com aquesta perquè la veritat se ho val. Recordem, encara que sigui de forma resumida, una compareixença que aneu prèvia a l'arribada de les autoritats de la ministra de Ciència i Innovació, Diana Morán, també del president, actual president de la Generalitat, Ximo Puig. Una compareixença en la que d'alguna manera s'ha desglossat i aquest acord de govern i on s'explicitava que anava a fer-se de forma conjunta aquesta votació entre Més Gandia i Partit Socialista. Estàvem comentant, 14 vots a favor del futur alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. En resum, en aquesta compareixència s'ha vingut a dir que aquest sistema de regidories, de cada regidor un departament, no va ser exactament així. Estarem parlant de 5 grans àrees en les que d'alguna manera quedarà desglossades la resta de regidories que diguem que derivaran d'aquestes, com un tronc, d'aquestes principals àrees, de les 5 principals àrees que va tindre de gestió el futur govern local. Moltíssima gent ha acudit a aquesta cita. Estem veient també els membres de la futura corporació en pantalla. Suposo que els nostres companys també estaran agafant eixos nous noms. Estem parlant, per exemple, veig des d'ací en el seu moment, candidat del Partit Popular i actual alcaldable del Partit Popular, Juan Carlos Moragues. Veig també persones com, per exemple, Adrià Vila, que formarà part ja d'aquesta nova corporació com a regidor. I veiem també una històrica del Partit Socialista, la senyora Pepa Frau, que ocuparà una de les primeres cadires com a lloc d'honor per la llarga trajectòria que va tindre com a alcaldessa a la nostra ciutat. Van ocupant ja els seus llocs, els futurs regidors. Alguns d'ells, evidentment, són cares conegudes, altres noves. Ja s'avancem que el sistema que va emprendre és el mateix, com és lògic, d'altres corporacions, els que van a formar-se a partir de les 12 del migdia. Parlem
de un sistema en el cual es forma una mesa de edad composada per, en este caso, la persona de mayor edad de futurs regidors y el miembro més jove. Es pueden decir que son Liduina Gil, como la més veterana de regidors. Son ya innombrables les legislatures que ha estat portant regidories al front d'esta corporació. I també parlem del membre més jove, en este cas de la bancada socialista, ens n'anem a la bancada popular, que estarà ocupada a aquest lloc també d'honor en aquesta taula d'edat que constituís la futura corporació pel senyor David Ronda. Serà la secretària la que d'alguna manera inicia l'acte demanant credencials i demanant pues, que es constituís, que acudisguen a formar aquesta mesa d'edat i es prendrà ja possessió com a tal de l'acte de regidor. A partir d'ahir, el que s'espera, i està ja, de fet, estan comentant-ho pactat, és una votació, en principi, ens han dit que serà secreta i que d'alguna manera es constituirà aquest futur govern, com estàvem explicant, amb els 12 regidors del Partit Socialista, més els dos regidors de Més Gandia. Preveiem, i com és lògic, que el representant de Vox es vote a si mateix, perquè en aquests moments és alcaldable també el senyor Manuel Millet, i parlem que per la bancada popular, com és lògic també, els 10 regidors del Partit Popular votaran al senyor Juan Carlos Moragues com a alcalde. La votació serà secreta, però així està tot el pes venut, ja s'ho avancem i ho poden tindre molt clar. El senyor José Manuel Prieto tornarà a presidir esta futura corporació gandiana. De nou, la ciutat de Gandia tindrà un signe socialista amb un suport directe de Més Gandia, que com és lògic ha tingut la seva contraprestació. Estem parlant de 2 setmanes després d'aquest 28M, en què d'alguna manera les negociacions han estat pràcticament diàries, a poc a poc s'ha anat avançant i finalment ha fraguat en aquest pacte que s'explicitarà de cara a la setmana que ve. Coneixerem els detalls. Uns detalls que ja s'han anunciat. Seran, en principi, aquestes 5 grans àrees i una d'elles, almenys, està gestionada per Més Gandia. Estem parlant d'aquesta àrea vinculada, d'alguna manera, a gestió responsable del territori, totes aquelles polítiques derivades en qüestions mediambientals, verdes, que, de nou, perquè la senyora Alicia Izquierdo ha estat portant-ho fins ara, de nou seran gestionades per este partit, per esta coalició de govern, en el que no ha tingut els resultats esperats, ni moltíssim menys. Recordem que venien de tindre 4 regidors en l'anterior legislatura que ja ha finalitzat, en la que estava presidida pel senyor Landete. Va haver canvis al llarg de la legislatura que van finalment deixar Alicia Izquierdo com a cap del que ha sigut esta formació i finalment es va realitzar aquestes eleccions municipals en el que Més Gandia no ha tingut el resultat esperat, però sí que ha tingut una bona rebuda en aquest futur govern que va constituir-se a partir d'ara i la capacitat de gestió, lògicament, no serà la mateixa en 2 regidors que en 4, però tindrà un pes específic i important i aportarà, com no, el que és en la futura gestió que realitzi així el govern de la ciutat de Gandia. Estem esperant que les autoritats ja isguin del despatx d'alcaldia, on estan realitzant algunes qüestions d'última hora. Estan a punt ja de pràcticament d'eixir, perquè són pràcticament, vaig a mirar l'hora perquè no tinc rellotge davant, són les 12:02, no es deu retrasar molt més en la que és l'arribada de les autoritats, que estan pràcticament a uns 20 metres del que és el Saló de Plenaris Municipals, que està en una alfombra roja, una catifa roja, que es dirigeix cap a la presidència d'esta nova corporació que va a constituir-se. Com estem dient, està el Saló de Plenaris replet. Són moltíssimes les persones que han volgut assistir a esta cita, familiars, representants també, evidentment, del que és les distintes entitats, col·lectius de la nostra ciutat. Estem parlant des d'associacions comercials, aquelles vinculades als elements més tradicionals, com puguen ser, per exemple, la Setmana Santa de Gandia. També contem la presència de membres de les Falles de Gandia.
i altres col·lectius que també no han volgut perdre's, com està dient, una cita com aquesta. Veiem ja alguna de les autoritats, com és el senyor Alfred Boix, recordem en l'actualitat secretari d'Autonomia de Promoció Institucional, Comunicació i Prospectiva, que ja es dirigeix al seu lloc d'honor. També el senyor Miquel Soler, secretari autonòmic d'Educació i Formació Professional, que estaran sentats en primera fila, o no pot ser d'altra manera, com a primeres autoritats per a poder assistir a una cita com aquesta. Una corporació que, com dèiem, de forma tradicional en les últimes legislatures ha estat composada per membres d'entitat nacionalista, com és, en aquest cas, Més Gandia, Partit Socialista, Partit Popular, i comptem a una incorporació d'una nova formació que en aquests moments, pues, com és, està veient-se a nivell de tota Espanya, està agarrant auge, com és Vox, el senyor Manuel Millet. Veiem també elements tradicionals com són els aguacils, vestits de gala, però una situació com aquesta és excepcional. Avui en dia veure un aguacil a l'Ajuntament de Gandia vestits d'aquesta forma, evidentment, durant... Ja arriben les autoritats a l'inici del saló de plenaris. L'alcalde i les autoritats es redirigeixen ja. El president Ximo Puig es dirigeixen cap al seu lloc d'honor. La ministra de Ciència i Innovació, Diana Morán, i l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, alcalde en funcions que, des de poc, va tornar a ser alcalde ja de plena entitat. Aplaudiment general i res que veure la situació que està vivint en l'actualitat a la que sí que es va viure en altres ocasions en la que la disputa política, escrits i qüestions diverses de molts nervis es veien i es feien evidents en el que és el saló de plenaris en un dia com, tan especial com este de la Constitució de la futura corporació. En aquest cas, la tranquil·litat presideix l'acte, ja estàvem comentant que no n'hi ha volta de fulla, n'hi haurà un alcalde socialista, en aquest cas el senyor Prieto tornarà a presidir aquesta futura corporació. Estan fent-se les fotos de rigor, alguns membres de mitjans de comunicació pues, agafant fotos de lo que són algunes de les autoritats. El senyor Prieto ja ha pres lloc en el que és la mancada, en aquest cas socialista, per molt poc temps. Ahir va la secretària per iniciar l'acte. L'objecte de la present sessió és procedir a la constitució del nou Ajuntament de la ciutat de Gandia, a la vista dels resultats que es van produir el passat dia 28 de maig de 2023. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb el que disposa la legislació electoral vigent, implica la realització de les actuacions següents. El procediment de constitució implica la constitució de la mesa d'edat formada pels elegits i elegides o elegides de més i menys edat presents en l'acte, on actua com a secretària la general del ple. Acreditació dels regidors i regidores electes davant la mesa d'edat mitjançant la presentació de la credencial expedida per la Junta Electoral de Zona i el DNI. Jurament o promesa del càrrec de regidor o regidora emprant la fórmula legalment prevista d'acatament de la Constitució i elecció de l'alcaldia i jurament del càrrec. D'acord amb l'article 36 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, a disposició dels regidors i regidores electes, es troba l'arqueig i els justificants de les existències en metàl·lic o valors propis de la corporació depositats en la Caixa Municipal i entitats bancàries, així com la documentació referent a l'inventari de patrimoni de la corporació. D'acord amb els antecedents que es troben en aquesta secretaria,
La regidora electa present de més edat és Liduvina Gil Climent i l'elegit electe i l'elegit electe de menys edat és David Ronda Cardona. Si són vostès tan amables, pugen a l'estrada. La senyora Liduvina Gil Climent assumeix la presidència i, per tant, passa a ocupar el seient presidencial. Bon dia a totes i tots. Es declara oberta la sessió per la Constitució de l'Ajuntament de Gandia. S'ha remès per la Junta Electoral de Zona l'acta de proclamació de tots els candidats i totes les candidates electes i prèviament aquest acte s'ha comprovat per part de la secretària les credencials i l'identitat de tots els membres presents. Senyora secretària. Sí. S'han presentat en la secretaria les credencials i també s'ha comprovat la presentació pels regidors i regidores electes de les declaracions sobre causes de possible incompatibilitat i sobre qualsevol activitat que els proporcione o puga proporcionar ingressos econòmics, així com les declaracions dels seus béns patrimonials i de la participació en societats de tot tipus. Existeix quòrum per a la celebració de la sessió. Una vegada comprovades les credencials de tots els regidors i regidores electes, si existeix algun regidor o regidora a qui afecte alguna de les causes d'incompatibilitat previstes per la LOREC en l'article 178 o una altra legislació concordant que ho manifesti en aquest moment. Seguidament, no havent-hi cap regidor o regidora afectat per causa d'incompatibilitat, es farà la formulació de jurament o promesa d'acatament a la Constitució. A continuació, es procedirà a la presa de possessió del càrrec mitjançant la formulació de jurament o promesa d'acatament de la Constitució legalment exigit, per la qual cosa es convida els senyors regidors i regidores a posar-se en peu d'un en un i d'una en una i se sol·licita a la secretària que procedisca a la lectura de la fórmula legal de jurament o promesa perquè cada regidor o regidora electe responga individualment si ho jure o si ho promet. Senyora secretària. En aquest sentit, d'acord amb el que estableix l'article 108.8 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General, formularé la mateixa pregunta a tota la corporació una sola vegada. Ja aniré anomenant a cada un dels senyors regidors i les senyores regidores electes que aniran alçant-se conforme els anomene i contestaran, si són tan amables, des del seu escó, amb la fórmula elegida per a complir el que disposa la llei. L'ordre de crida es realitzarà d'acord amb l'ordre invers de l'acta de proclamació. Jura o promet, per la seva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor o regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana? Senyor José Manuel Millet Frasquet. Juro. Señor David Ronda Cardona. Juro. Señor Guillermo Barber Fuster. Sí.
Sí, ho juré. Senyora Sílvia Riera Moltó. Sí, lo juro. Senyora Aina Borredà Pérez. Sí, ho juré. Senyor Vicent Gregori Acosta. Sí, ho juré. Senyora Cristina Moreno Borràs. Sí, lo juro por Gandía. Señor Víctor Soler Beneito. Sí, jure. Señor Joaquín Mas Rivas. Sí, lo juro. Señora María del Mar Beltrán Alandete. Sí, ochure. Señor Juan Carlos Moragues Ferrer. Sí, lo juro. Señora Esther Sapena Peiró. Per la defensa de l'escola pública, de la nostra llengua i dels drets de les xiquets i les xiquetes i perquè així ho mana la llei, ho jure. Senyora Alicia Izquierdo Sese. Per continuar amb les polítiques valencianistes, d'esquerres, verdes i feministes i perquè així ho mana la llei, sí, ho promet. Senyora Imma Rodríguez Calderón. Sí, promet. Señor Adrián Vila Flores. Sí, lo prometo. Señora Elena Moncho Palacio. Sí, ho promet. Senyor Salvador Gregori Escrivà. Sí, ho jure. Senyora Maribel Codina Tomàs. Sí, ho promet. Señor Vicent Mascarell Tarrazona. Sí, ho promet. Señora Lídia Morán Baró. Sí, ho promet. Señor Miguel Ángel Picornell Canut. Sí, ho promet. Senyora Liduvina Gil Climent. Sí, ho promet. Senyor Jesús Naveiro Murgui. Sí, ho promet.
Senyora Balbina Sendra Alcina. Sí, ho promet. Senyor José Manuel Prieto Part. Sí, ho promet. Queda constituït l'Ajuntament de Gandia i a continuació es procedirà a l'elecció de l'alcalde i alcaldessa, per la qual cosa la secretària té la paraula per explicar el procediment d'elecció. Senyora secretària. D'acord amb el que disposa l'article 196 de la Llei Orgànica de Règim Electoral General, l'elecció d'alcalde o alcaldessa es realitzarà en la mateixa sessió de constitució de la corporació, d'acord amb el procediment següent. Poden ser candidats i candidates tots els regidors i regidores que encapçalen les seues llistes. Excepció feta que es manifeste ara per part d'algú dels caps de llista que no vol presentar candidatura, hi ha quatre candidatures formades pels caps de llista respectius: el senyor José Manuel Prieto Part, el senyor Juan Carlos Moragues Ferrer, la senyora Alicia Izquierdo Sese i el senyor José Manuel Millet Frasquet. Si algun dels candidats o candidates obté o candidata obté la majoria absoluta dels vots dels regidors o regidores, és proclamat o proclamada alcalde o alcaldessa. Si cap d'ells o ella obté la majoria esmentada, és proclamat alcalde el regidor que encapçala la llista que ha obtingut el nombre més alt de vots populars al municipi de Gandia. El sistema de votació serà el de votació secreta, tal com l'article 62 del Roble. Tots els senyors regidors i senyores regidores disposen ja de les seues paperetes de votació i un sobre. En ser cridats per la senyora secretària, cada regidor i regidora anirà posant-se en peu i depositarà el seu vot dins del sobre en la urna que en aquest moment aniran passant perquè voten. Comença la votació i la senyora secretària anirà cridant als senyors i a les senyores regidores. Secretària. Seguirem el mateix ordre. Si bé els membres de la mesa votaran en últim lloc. Senyor José Manuel Millet Frasquet. Senyor Guillermo Barber Fuster. Senyora Sílvia Riera Moltó. Senyora Aina Borredà Pérez. Senyor Vicent Gregori Acosta. Senyora Cristina Moreno Borràs. Senyor Víctor Soler Beneito. Senyor Joaquín Mas Rivas. Senyora María del Mar Beltrán Alandete. Senyor Juan Carlos Moragues Ferrer. Senyora Esther Sapena Peiró. Senyora Alicia Izquierdo Sese. Senyora Inma Rodríguez Calderón. Senyor Adrián Vila Flores. Senyora Elena Moncho Palacio. Señor Salvador Gregori Escribá. Señora Maribel Codina Tomás. Señor Vicent Mascarell Tarrazona. Señora Lidia Morán Baró. Señor Miguel Ángel Picornell Canut. Señor Jesús Naveiro Murgui. Señora Balbina Sendra Alcina.
Señor José Manuel Prieto Par. Señor David Ronda Cardona. Señora Liduvina Gil Climent. A continuació, s'obrirà l'urna. Señor Prieto Par, José Manuel. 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 Señor Moragues Ferrer, Juan Carlos. Señor Prieto Par, José Manuel. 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 Señor Miguel Frasquet, José Manuel. Señor Moragues Ferrer, Juan Carlos. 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 Señor Prieto Par, José Manuel. Señor Prieto Par, José Manuel. Señor Prieto Par, José Manuel. Señor Moragues Ferrer, Juan Carlos. Señor Prieto Par, José Manuel. Señor Prieto Par, José Manuel. Sí. 10 y 9.
realitzar l'escrutini. L'escrutini és el següent. Vots a favor del senyor José Manuel Prieto Par, 14. Vots a favor del senyor Juan Carlos Moragues Ferrer, 10. Vots realitzat l'escrutini i el resultat és el següent. Vots a favor del senyor José Manuel Prieto Par, 14. Vots a favor del senyor Juan Carlos Moragues Ferrer, 10. Vots a favor del senyor José Manuel Millet Frasquet, 1. Vots a favor de la senyora Alicia Izquierdo Sese, cap vot. Vots en blanc, cap, i vots nul, cap vot. Per tant, havent obtingut la majoria absoluta dels vots dels membres de la corporació, d'acord amb el que disposa l'article 196b de la LOE, queda proclamat alcalde de l'Ajuntament de Gandia el regidor José Manuel Prieto Par, del grup municipal socialista. Senyor José Manuel Prieto Par, accepta vostè el càrrec d'alcalde de l'Ajuntament de Gandia? Sí, accepte. A continuació, proclamat alcalde, llegirà la fórmula de jurament o promesa d'acatament de la Constitució en compliment del que disposen els articles 18 del text reforç de règim local i 40.2 del ROP. Per això li demane, si és vostè tan amable, que es dirigisca al faristol i llegisca la fórmula. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Estem veient com la senyora Lidovina Gil està imposant aquests símbols acreditatius al nou alcalde de Gandia, el senyor José Manuel Prieto. I ahí està, la vara de mando i aplaudiment general, que no podria ser d'altra manera. Alcalde, pot ocupar vostè la presidència. A continuació, es procedirà a la imposició dels atributs als regidors i regidores per part de l'alcalde. Amb aquesta finalitat, aniré cridant als regidors i regidores en ordre invers a l'acte de proclamació. Senyor José Manuel Millet Frasquet.
Señor David Ronda Cardona. Señor Guillermo Barber Fuster. Señora Silvia Riera Moltó. Ahí venguem a Silvia Riera, una de les noves incorporacions a esta nova corporació que inicia la nova andadura. Està imposant-li el que són la medalla acreditativa com a nova regidora de l'Ajuntament de Gandia. Sílvia Riera, del Partit Popular. Senyora Aina Borredà Pérez. Aina Borredà, també una de les noves incorporacions, en aquest cas de la bancada del Partit Popular, que també rep signes acreditatius com a nova regidora d'aquesta nova corporació. Tots els elements distintius. Cada un dels 25 membres d'aquesta nova corporació van a rebre aquestes mateixes distincions. Senyor Vicent Gregori Acosta. I d'una nova incorporació, un vell conegut de tota Gandia. Estem parlant de Vicent Gregori, regidor del Partit Popular. Són diverses les legislatures que ja porta en la corporació gandiana. De nou, el senyor Vicent Gregori estarà acompanyant a tota la bancada popular, en aquest cas presidida, encapçalada i la bancada popular del senyor Morales. Senyora Cristina Moreno Borràs. Cristina Moreno, una també vella coneguda de la Corporació Gandiana. Torna de nou a ser membre electa d'aquesta nova corporació. Recordem, una gandiana que té possibilitats de ser inclús també diputada als Congrés dels Diputats després de les eleccions generals. Señor Víctor Soler Beneito. Víctor Soler, l'anterior portaveu del Partit Popular, que hi serà d'exercir a partir d'aquesta nova corporació i aquest càrrec que passarà a estar ostentat pel senyor Moragues, com és lògic, com a cap de la bancada popular. I un altre diputat, en aquest cas, diputat autonòmic, el senyor Víctor Soler, inicia nova generalitat. Senyor Joaquín Mas Rivas. I d'un veterà de la política local,
a un nouvingut. Estem parlant del senyor Ximo Mas. Recordem un dels fitxatges estrella per part del senyor Moragues en aquestes eleccions municipals i que passa a ser també membre electe d'esta nova corporació. Senyora María del Mar Beltrán Alandete. La número 2 de la llista del Partit Popular. Mar Beltrán, una també de les noves incorporacions en esta nova corporació que es constitueix en el dia d'avui. Senyor Prieto, que és la primera vegada que em posa tant el símbol, tant de símbol acreditatiu. Te recordem. Senyor Juan Carlos Moragues Ferrer. Bueno, ahí veiem al senyor Moragues, una d'aquestes noves incorporacions, el rival polític en aquestes últimes eleccions municipals. Un abraç entre els dos rivals i també la imposició d'aquests símbols acreditatius. Estem dient que el senyor Prieto és la primera vegada que imposa totes el que són les credencials, perquè evidentment l'anterior corporació va ser la senyora Diana Morán la que les va imposar. La senyora Sílvia Riera Moltó m'ha demanat que l'excusem perquè s'ha d'ausentar ja que avui es casa el seu fill. Senyora Esther Sapena Peiró. Esther Sapena també la... una nova incorporació, en aquest cas, per Més Gandia. I ja ho han vist, ha sigut l'anècdota de la jornada també. La senyora Sílvia Riera ha hagut d'abandonar tot un plenari de constitució de la nova corporació en un bon motiu. El seu fill es casa i és una qüestió que no es pot ni Déu eludir. Recordem les dues regidores de Més Gandia que amb el seu vot han donat la majoria absoluta al senyor Prieto. Alicia Izquierdo Sese. I el que dèiem, d'una cara, d'una nova cara, en aquest cas de Més Gandia, a una cara coneguda i acurtida en la que és la política local, la senyora Izquierdo, que en aquest cas serà la portaveu de la seva... del seu formació de cara a aquesta propera legislatura que hem iniciat. Imma Rodríguez Calderón. I els últims en tindre aquests símbols acreditatius és del Partit Socialista, en aquest cas també una persona que es va incorporar la passada legislatura després d'aquest canvi de govern que va haver a mitjà de legislatura, en què la senyora Diana Morán va tindre que deixar la presidència d'aquesta corporació per passar a ser ministra. L'entrada del senyor Prieto com a alcalde i la senyora Imma Rodríguez va passar a ostentar una regidoria i ara torna de nou a ser membre electe. Adrián Vila Flores. Adrià Vila, una nova cara presenta sí, a la corporació, però evidentment a nivell intern el senyor Adrià Vila ha ostentat el que és nombrosos càrrecs que l'acrediten d'una forma solvent en el que és la qüestió de gestió. Mm-hmm.
Elena Moncho Palacio. Elena Moncho, un dels fitxatges que realitzava el senyor Prieto en la seva llista electoral. Una de les noves cares que va estar també present en aquesta nova corporació. Salvador Gregori Escrivá. El senyor Gregori, que torna a repetir en el, com a regidor i del que no tenim ningú dubte que va a ser la persona en la qual sobre les seues esquenes va a pesar de nou, el que és la qüestió de l'economia local. Ja queden menys d'acreditacions. Maribel Codina Tomás. Maribel Codina, també una d'aquestes persones molt conegudes, molt volgudes a nivell local, que també va ser una de les sorpreses en la llista electoral del senyor Prieto, que també va a passar a ser una regidora més d'esta nova corporació, en aquest cas en la banca del Partit Socialista. Vicent Mascarell Tarrazona. I d'este regidor, ho podem dir, perquè evidentment és un dels més veterans en esta nova corporació que inicia la nova singladura. El senyor Vicent Mascarell ha sigut titular de moltíssimes delegacions i de nou tindrà un pes específic, com no, en esta nova corporació, en este cas per part del Partit Socialista. Lídia Morán Baró. Lídia Morán, que tornarà a estar també present en esta nova corporació, també una persona que ja ha estat un parell de legislatures i en esta ja iniciem la tercera legislatura, que estarà també present en este cas, portant àrees de gestió per part del Partit Socialista en la futura corporació. Miguel Ángel Picornell Canut. El senyor Picornell, que torna a ser de nou regidor a l'Ajuntament de Gandia, i ahí està la imposició de símbols que l'acrediten com a membre electe també d'esta nova corporació. Alguns regidors d'esta nova corporació ja tenen una bona col·lecció de símbols acreditatius que es atribueixen com a regidors. Són diverses les legislatures que han estat encapçalant àrees de gestió. Liduvina Gil Climent. I si algú pot dir que és veterana, és la senyora Liduvina Gil, una vegada més aterrant a la nova corporació, tota una veterana, ja ho han vist, presidint també com a persona de majoritat i mesa que ha conformat la nova corporació gandiana. Liduvina Gil, l'única persona que coneguem que és capaç d'estar en dos llocs al mateix temps. Jesús Naveiro Murgui.
també un dels seus grans fitxatges en la llista electoral del senyor Prieto, el senyor Naviro, persona molt reconeguda, boiguda, en l'àmbit esportiu. Recordem, l'éter capità del Club de Futbol Gandia. Balbina Sendra Alcina. Balbina Sendra, que també va ser una de les grans sorpreses, la número 2 del senyor Prieto i, sense dubte, una de les persones cridades a portar importants àrees de gestió en aquest nou govern que va constituir a partir d'allà el senyor Prieto. Recordem, directora del Palau Ducal de Gandia. Molt bon dia a totes i a tots. Com està establit, anem a cedir la paraula als representants dels diferents grups polítics municipals, de menor a major, convidant-los a realitzar una explicació del seu vot o una intervenció en esta sessió d'investidura. Començarem per el representant del grup de la candidatura Vox, José Manuel Millet Frasquet. Té vostè la paraula. Gràcies. Saludos a los compañeros de la corporación, autoridades, representantes de la sociedad civil, estimados vecinos, amigos y familiares. Es un honor estar aquí representando a Vox en Gandía y antes que nada quisiera agradecer la confianza de nuestros votantes en nuestro equipo para defender las políticas de Vox durante esta legislatura. Como saben, tenemos un representante y nos hemos quedado 70 votos del segundo, por lo tanto, podemos calificar el hecho, humildemente, como un pequeño hito en la historia política de la ciudad. Y centraremos, en definitiva, como oposición, llevaremos a cabo una labor de control de los órganos de gobierno con firmeza, transparencia y seriedad. Trabajaremos, en definitiva, en defensa de los intereses de los vecinos, intentando en todo momento mejorar su calidad de vida. En el centro de nuestras políticas estará la defensa de la familia como núcleo de la sociedad y para ello estaremos totalmente conformes en bajar impuestos, tasas y, en definitiva, rebajar cargas a los núcleos familiares. La protección de la vida desde su concepción hasta la muerte natural es otro de nuestros ejes de actuación. La defensa del pequeño comercio en inferioridad de condiciones actualmente frente a las grandes superficies. La necesidad de crear más parkings gratuitos. La necesidad de apostar por la excelencia en el pequeño comercio, conseguir en definitiva poder ofrecer un mejor producto al consumidor, de modo que con un mejor y esmerado trato consigamos que Gandía tenga un mejor comercio, en la firme convicción de que un comercio excelente conseguirá que Gandía sea una ciudad también excelente. Actualmente hay una serie de nubarrones que se ciernen sobre nosotros. Tenemos la inteligencia artificial, tenemos la digitalización, tenemos la cuarta revolución industrial, tenemos el globalismo. Todo esto amenaza a nuestros jóvenes en el sentido de que parece que se supedite todo a este progreso informático, a estas condiciones, en definitiva, macroeconómicas. Por nuestra parte, buscaremos que nuestros jóvenes al menos puedan tener tantas oportunidades como lo tuvimos nosotros en nuestro momento. Apoyaremos cualquier medida en pro de su prosperidad y, en este sentido, lamentamos que el concepto de prosperidad es un concepto que me temo que ellos desconocen. Nuestra actividad irá dirigida a la generación de empleo estable y digno. Entendemos que esta es una necesidad. Apoyaremos la creación de nuevas viviendas, así como el acceso de los jóvenes a ellas. Y hablando de viviendas, estudiaremos cualquier propuesta que defienda a los propietarios frente a la ocupación ilegal. Además de ello, cualquier medida dirigida a proteger a los autónomos, pequeñas empresas, tendrá evidentemente nuestro total respaldo.
De la misma forma que brindaremos todo nuestro apoyo a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado en su loable esfuerzo de tener una ciudad más segura en unas circunstancias cada vez más complicadas. Para ello, estaremos de acuerdo en dotarles de más y mejores medios. La playa es uno de nuestros más importantes activos. Apoyaremos cualquier medida que vaya encaminada a la desestacionalización, a darle vida durante todo el año. Queremos apostar por un turismo de calidad, por un turismo que no enfrente a los vecinos, por un turismo que en definitiva deje pues una serie de beneficios en los comercios de la playa. Y para ello nos hacen falta más hoteles, más eventos, más contactos, más dinamización, más alternativas empresariales de ocio, más atractivos turísticos, un mayor fomento de la actividad. En definitiva, que el que en todo lo cual nos hemos de mostrar especialmente enérgicos. Por otra parte, defenderemos nuestras costumbres y tradiciones, la potenciación de nuestras fallas, Semana Santa, ya convertidos en destinos turísticos de referencia, pero que todavía tienen un gran potencial de crecimiento. No quiero finalizar este breve discurso sin hacer una referencia a nuestro sector primario. En Vox nos posicionamos en defensa de la agricultura, en defensa de la pesca, nos posicionamos en defensa de los agricultores. Consideramos como arbitrarios e injustos los acuerdos de libre comercio internacional que nos obligan a sufrir competencias desleales de países terceros. Y en lo que sea posible solicitaremos desde Gandía, como capital de la SAFOR, un cambio en las políticas de Bruselas. Y lo mismo respecto a nuestro sector pesquero. Rechazaremos de plano las políticas de Bruselas que, en definitiva, puedan impedir a nuestros pescadores poder faenar y poder trabajar. Y ya finalizando, no quiero despedirme sin antes volver a agradecer a nuestros votantes su confianza, al equipo de personas que han hecho posible la llegada de Vox a esta corporación, a las personas que han conformado la candidatura municipal, a los afiliados y simpatizantes, a todas las personas de Vox que han trabajado por el partido en años precedentes. A todos ellos, muchas gracias. ¡Viva Gandía! ¡Viva Valencia! ¡Viva España! Moltes gràcies. En nom del grup de la candidatura Acord per Guanyar, Més Gandia, té la paraula la seva portaveu, la senyora Alicia Izquierdo. Gràcies, senyor alcalde. Durant aquests anys, des de Compromís Més Gandia, hem demostrat la nostra capacitat de gestió, que ha sigut honesta i responsable, i també realista. Hem fet de Gandia una ciutat referent en molts àmbits, el mediambiental i cultural, el social i el participatiu, i hem donat suport, com mai en la història, als nostres sectors productius, al comerç local, a l'emprenedorisme, a la modernització de les àrees industrials, i, com no, hem treballat per recuperar la memòria democràtica de les víctimes del franquisme per dignitat i per justícia, amb moltíssimes famílies que encara busquen soterrar els seus. Per això, des del convenciment que Compromís Més Gandia ha estat, és i serà útil per a la millora de la qualitat de vida de la ciutadania, és que avui, i per això ho hem anunciat abans també del plenari, a les portes de la Casa del Poble, el suport de les dues regidores de Compromís Més Gandia, d'Esther i el meu, ha sigut clau i serà clau per a reeditar i continuar les polítiques del canvi iniciades ara fa 8 anys. Polítiques que han prioritzat la despesa social, que han garantit el dret a l'habitatge i a uns serveis públics de qualitat, que donaran i seguiran donant suport al comerç local, als autònoms, a la xicoteta i mitjana empresa, com no a les persones joves, i que tinguin cura també de la gent gran i de sectors més vulnerables, que augmenten la inversió en la conservació i millora dels espais verds, i no tindrem por en seguir recuperant el carrer per a les persones. No serà gens fàcil perquè ens enfrontem a una crisi econòmica, social, mundial, i a una situació d'emergència climàtica que ja es fa palesa i és evident. Després dels resultats de les eleccions nacionals del 28 de maig passat, la dreta i l'extrema dreta han pres major presència a les institucions valencianes. Treballarem, com no pot ser d'una altra manera, perquè no es doni ni un pas enrere en la defensa de les polítiques contra la violència masclista, dels drets de les dones, de serveis públics com la sanitat o l'educació, de la nostra llengua i de la nostra cultura, de les persones LGTBI, de les persones nouvingudes i també de totes aquelles persones més vulnerables. Des de ja, aquestes 14 regidores i regidors treballarem i treballem per blindar les polítiques socials, verdes, feministes, culturals i valencianistes que Gandia es mereix. Treballarem sense descans perquè el nostre poble patisca el mínim possible.
Este govern i este ajuntament donarà la cara per cadascuna de les persones d'esta ciutat que tant ens estimem i ens plantarem on calga per defensar els interessos i el benestar de les gandianes i dels gandians. Gandia és una ciutat europea del segle XXI. Ho vam treballar en el passat, ho tornarem a fer. Juntes som més fortes i amb la fermesa, la convicció i la responsabilitat que les nostres filles i fills mereixen un futur millor, este és el nostre compromís. Moltes gràcies. Representant a la candidatura del Partit Popular, el seu portaveu, el senyor Juan Carlos Moragues. Té vostè la paraula. Estimats amics i amigues, regidors, familiars, distingits membres de l'Ajuntament, molt honorable president de la Generalitat, Ximo Puig, ministra, consellera, restes d'autoritats, cossos i forces de seguretat de l'Estat, veïns i veïnes presents. És un honor i un privilegi dirigir-me a vostès en aquesta solemne sessió extraordinària de constitució de la nova corporació local a l'Ajuntament de Gandia. Vull expressar la meva immensa gratitud a tots aquells que van depositar la seva confiança en mi i en la resta de membres de la llista electoral del Partit Popular. També manifestar el meu enorme agraïment a les 12.054 persones que van mostrar el seu suport a la candidatura del Partit Popular, el que va suposar prop d'un 35% de les persones que van exercir el seu dret al vot i que s'han donat l'oportunitat de representar-los i servir aquesta meravellosa ciutat. Avui es comprometem solemnement a complir amb les responsabilitats i obligacions que comporta aquest càrrec de regidor. Reconeixem la importància d'aquest paper i assumim el compromís de treballar en benefici de tots els habitants del nostre municipi. Com a regidors, el nostre principal objectiu serà escoltar i representar els interessos dels nostres veïns i veïnes. Estem així per a servir com a enllaç entre els ciutadans i el govern local, per a garantir que les seues veus siguin escoltades i les seues necessitats siguin ateses. Treballarem incansablement per a promoure la transparència, la participació ciutadana i la rendició de comptes en totes les nostres decisions. A més, ens comprometem a treballar en estreta col·laboració amb els meus col·legues regidors i l'alcalde per aconseguir consensos i buscar tots junts solucions efectives als desafiaments que enfrontem. La cooperació i el diàleg són fonamentals per a construir un futur pròsper i sostenible per a la nostra ciutat. El Partit Popular sempre tindrà la mà tendida al govern local per arribar a pactes i acords que siguin bons per a la ciutat i els seus ciutadans, amb una actitud sempre predisposada a la col·laboració. Per això li ha estat al senyor alcalde a que governara en solitari, ja que no té la necessitat d'arribar a governs de coalició amb altres partits escorats a l'esquerra. Perquè això, un govern en solitari basat en el diàleg i la moderació, enriquiria la vida política municipal, fomentaria la concòrdia, amb això la centralitat i transversalitat, que sens dubte seria positiva per a Gandia, dotant-la de majors oportunitats, progrés i benestar. Mai hem d'oblidar que som servidors públics i, consegüentment, hem d'actuar amb integritat, ètica i respecte en tot moment. Hem de ser models a seguir per als nostres ciutadans, mantenint els estàndards de comportament i promovent els valors de justícia, igualtat i equitat.
Hem d'aconseguir que els ciutadans se senten orgullosos dels seus representants, dignificant amb això la vida política. Estic convençut que junts podem aconseguir grans coses. El nostre municipi compta amb enormes fortaleses i un potencial molt gran que hem d'aprofitar per bé dels gandians i de les gandianes. Treballarem per a impulsar el desenvolupament econòmic, millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans, enfortir els serveis públics i preservar el nostre entorn natural. Vull agrair novament a tots els ciutadans per confiar en mi i en el meu equip, per donar-nos l'oportunitat de servir-los. Estem compromesos amb aquesta tasca. Farem tot el possible per estar a l'altura de les seues expectatives. Treballarem àrduament per a construir un futur millor per a tots. Amb humilitat, responsabilitat i determinació, buscant sempre el millor per a la nostra estimada Gandia. Moltíssimes gràcies. En nom de la candidatura del Partit Socialista, el seu portaveu, el senyor Adrián Vila. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona vesprada, molt honorable president de la Generalitat Valenciana, ministra, consellera i secretaris autonòmics, autoritats, representants d'institucions i associacions, sindicats i empreses i, per descomptat, els veïns i veïnes de la meva ciutat Gandia. M'agradaria que les meves primeres paraules, com a regidor, foren per a donar l'enhorabona a tots els companys i companyes d'aquesta nova corporació. I l'enhorabona també, especialment, a qui avui ha sigut elegit alcalde de la nostra benvolguda ciutat. José Manuel, et faig extensiva la felicitació de tot el nostre grup municipal, per mèrits propis i per justícia. Ens has conquerit a tots i has aconseguit allò que des de xicotet ja es dibuixava en el teu futur, ser alcalde de la teua admirada ciutat. Sé que per a tu és un honor, però la resta sabem que assumir aquesta responsabilitat és un gran acte de generositat. Creguem-me quan els dic que si algú guanya és Gandia. Gràcies als companys i companyes que ahir ficaven fi a la seva tasca com a regidores i regidors. Carmen, Amparo, Nacho, Juana, la vostra dedicació ha estat molt més que a l'alçada de les circumstàncies, sempre amb la millor de les predisposicions. Per a qui els parla, és un immens honor poder dirigir-los aquestes paraules des del Saló de Plens de l'Ajuntament de Gandia i com a portaveu del Partit Socialista. Soc enormement conscient que aquesta veu és un altaveu de la suma de més de 14.000 mandats, els qui han depositat en nosaltres, la seva esperança i el seu desig que continuï, més que un govern, una manera de treballar i de fer política. Les jornades de treball interminables, el diàleg, l'acord, també la integritat o la voluntat de servei públic, per damunt de nosaltres mateixos o de les nostres famílies. En els passats comicis a la nostra ciutat es tractava de decidir entre avançar i retrocedir. Per sort, vos podem assegurar que continuarem avançant amb més esforç i més treball. Seguirem amb la mateixa humilitat, moderació i diàleg, amb més capacitat encara si cap de poder consensuar i acordar. Eixa ha sigut la nostra manera de governar fins ara i eixa és el full de ruta, prioritzant el progrés i el benestar dels més de 75.000 veïns i veïnes de Gandia, així com els interessos de la nostra ciutat i el destí compartit per nosaltres i per les pròximes generacions. Miren, en 2019 vam proposar obrir una nova etapa per a Gandia, aprofitant l'impuls dels 4 anys anteriors marcats per l'estabilització econòmica de la ciutat, la recuperació de la reputació institucional de Gandia i una nova manera de gestionar de la mà de la ciutadania. I vos he de dir, 4 anys després, que Gandia ha fet un enorme salt qualitatiu malgrat totes les dificultats. Ens hem recuperat amb la força i l'ímpetu propis d'una ciutat que sempre s'alça, tot i les pitjors adversitats, i torna amb més impuls i cap, amb rumb i amb determinació. Tant és així que Gandia està vivint avui dia una gran transformació que ens està situant en el lloc que mereixem. I ho hem fet gràcies a les moltes aliances que hem sigut capaços de teixir amb institucions superiors i amb la sempre necessària i estimable col·laboració público-privada. Perquè si alguna cosa tenim clar és que Gandia ha de continuar sent una ciutat d'oportunitats,
ha de ser capaç de continuar atraient noves i potents inversions. Ha d'estar a l'alçada de la seva ciutadania, ambiciosa, experimentada, competent, amb molt de talent i preparada sempre per al canvi i l'adaptació. Gandia ha de ser, en definitiva, la ciutat en la qual un vol viure o a la qual un sempre vol tornar. El nostre projecte per aquesta nova legislatura que avui comença a caminar sou vosaltres. Tota la ciutat unida en un projecte comú per a fer realitat el més important, que no es detinga aquest camí d'inversions que hem iniciat. I en aquest repte que afrontem caben des de les xicotetes coses tan necessàries en el dia a dia i que tan milloren la qualitat de vida de la ciutadania fins als grans projectes que estan transformant la ciutat. Ara, deixeu-me uns segons per a dirigir-me a la resta de forces polítiques amb representació en el consistori gandià. Ja els avance que no es pot entendre la política d'una manera simple, de blaves contra roixos, dels uns contra els altres o dels bons i els dolents, perquè és més el que ens uneix que el que ens separa. Desitge que el Partit Popular faça la seva tasca d'oposició de la millor manera possible, perquè si és constructiva ens farà millor. Això sí, ens mantindrem vigilants i ferms sempre el paper que juga enfront de les administracions superiors, inclosa la Generalitat Valenciana, i situarem el Partit Popular en la complicada decisió de triar si s'alinea amb els interessos de la ciutadania a la qual representa o si ho fa amb els interessos del seu partit. D'altra banda, els he de dir que en una democràcia representativa els acords són legítims i necessaris i enriqueixen la qualitat política. Juntament amb Més Gandia, hem recuperat la paraula i la llum, gràcies als governs de pacte que ens han precedit i que continuaran amb un acord just de governabilitat. Finalment, no fa falta posar l'accent en les distàncies ideològiques i programàtiques que mantenim amb Vox, encara que compta amb l'evident respecte democràtic del mandat de l'electorat que s'ha decantat per aquest partit. M'agradaria fer-vos la següent reflexió, i començaré citant a Joan Fuster, un dels pensadors més universals de la nostra terra. Ens advertia contra els fanatismes amb una frase: tots, si arribem a tenir raó, la tenim a mitges. Com veuen, tal com hem demostrat en els últims anys, Gandia és un marc de convivència on caben tots, amb diversitats d'orígens, de llengües, d'ideologies i també d'orientacions sexuals. Aquesta ciutat i els seus veïns i veïnes permeten totes les formes diferents de viure en llibertat. Però hem d'anar un pas més enllà. Hem d'interioritzar i fer nostre el principi que la diversitat és un privilegi que s'enriqueix com a societat. Com ja sabem, en moments de dificultat, la fortalesa de la institució que avui representem defineix a les societats. Per això serà una errada si contribuïm, des d'aquesta casa, a polaritzar la societat en un moment que demana el que la ciutadania ha demostrat: unió en l'elecció. La incertesa s'ha convertit en l'única certesa, assenyala el periodista Ignacio Ramonet. I senyores i senyors, quan la incertesa s'apodera de nosaltres i el nostre present està ple de preguntes, no sabem si les respostes seran egoistes o solidàries, conservadores o de progrés, temeràries o responsables. També citaré el filòsof alemà Walter Benjamin, quan reflexionava a l'Europa dels anys 30, el següent: el que anomenem progrés és justament aquesta tempesta. I així tenim avui patint una guerra a Europa que mai sembla acabar i que ha deixat de ser notícia en aquest món de l'immediatesa, fent front a la inflació, als autoritarismes i enrolats en els reptes que suposen les transicions digitals, energètiques o demogràfiques. No obstant això, no caben actituds pessimistes, que no són sinó la disfressa de les reaccions al canvi. Ara més que mai, urgeix prendre el timó per abordar allò urgent. Primer, el desafiament de l'emergència mediambiental. Segon, la superació de les desigualtats, amb tres que s'obreixen en aquest moment. En primer lloc, la igualtat entre homes i dones. Fa ni més ni menys que 100 anys, la feminista Maria Cambrils va proclamar en nom de les dones 5 paraules que han suposat el punt de partida del feminisme original. No volem pietat, sinó justícia. En segon lloc, hem d'aprofundir en la igualtat entre la ciutadania, per obligació ètica i per salut democràtica, perquè la fractura social corroeix la convivència i l'afableix. Per tant, cal prioritzar l'acció política en la justícia social. La tercera anotació és la igualtat entre societats. La invasió d'Ucraïna ha retornat la guerra al centre del cor de molts de nosaltres, filles i fills, nets i netes d'una guerra civil i una amarga dictadura. Ningú ha de dir-nos el que hem de triar quan la disjuntiva se situa entre mercadejar gas a canvi de drets humans. Sempre amb els drets humans, sempre amb la llibertat i sempre amb la democràcia.
Aquesta defensa a ultrança de la democràcia entronca amb l'última qüestió que pot ajudar-nos a il·luminar el present. I no m'estic referint a una altra cosa que al fanatisme. Quanta raó porta Amos Oz quan afirma que el fanatisme és un virus més antic que qualsevol ideologia o religió? Ho hem vist a Itàlia, als Estats Units amb l'assalt al Capitoli o al Regne Unit amb el Brexit. El virus del fanatisme respon sempre a una doble premissa, a la negació de l'altre i a la imposició d'una convicció. Referent a això, convé recordar o tornar a recordar a John Fuster quan deia «Cada convicció que adquirim és un prejudici més que acumulem. Estem desacostumats a escoltar i a respectar a l'altre». Avui convivim amb l'assalt global més consistent i més delirant des dels anys 30 als valors democràtics i a la intolerància. L'autoritarisme i els populismes avancen. La polarització social ha crescut. Una situació que és democràtica, que és dramàtica i que existeix i que exigeix respostes individuals i col·lectives. Ho sintetitzava Tony Judt. Si la qüestió social no s'aborda, no desapareix, sinó que viatja a la recerca de respostes més radicals. Aquesta tasca obliga a superar la disfunció democràtica on l'acord és impossible sistemàticament. El diàleg, l'intercanvi d'idees, l'adopció d'acords són valors essencials per a combatre el fantasma de la incertesa que colonitza la nostra societat. La resposta l'hem trobada en altres ocasions, en la lluita per la desigualtat dels vulnerables que va abanderar Lluís Vives, en els principis ètics de la teoria econòmica de Keynes, en el progrés en pro de la igualtat que proclamava Maria Cambrils o en la defensa de l'estat del benestar que descrivia Tony Judt. La incertesa es diluirà en l'esperança, en el futur i en el progrés. I Gandhi ha de ser una certesa entre tant de desconcert, el lloc on intercanviem desitjos i memòries, com diria l'escriptor Italo Calvino, el lloc on l'única vara de mesurar es diu persona. Elles, les persones que habiten aquesta ciutat, són i seran l'únic i exclusiu motiu de la nostra il·lusió, del nostre treball tenaç i del nostre esforç inesgotable. Centrarem la nostra acció dirigida per les virtuts cardinals que representen els busts que presideixen la façana d'aquesta casa consistorial, que no són altres que la prudència, la justícia, la fortalesa i la temprança. Senyores i senyors, brindem avui a aquest ple municipal molta capacitat d'acordar i de concertar, sense crispar ni dividir, sense oblidar que fer política en gran part també és prendre partit i defensar uns valors que es defineixen com a polítics i com a persones. Acabe amb unes paraules de Gandhi: el futur depèn del que fem avui. Els desitjo a tots una legislatura plena d'encerts. Moltes gràcies. Molt honorable president de la Generalitat, benvolgut Ximo, excel·lentíssima senyora ministra de Ciència i Innovació, benvolguda Diana, consellera de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat, il·lustríssim secretari autonòmic de Promoció Institucional, il·lustríssim secretari autonòmic d'Educació, alcaldessa de Gandia, benvolguda Pepa, fills predilectes de la ciutat que estan ací a primera fila, Pep, Pasqual, Pep Tano, Vicent, Mariles, senyors regidors i regidores, comissari de la Policia Nacional, cap de brigada de la Policia Judicial, capità de la Guàrdia Civil, comissari cap de la Policia Local, intendent de la Policia Local, senyor vicari episcopal, padrina de la Setmana Santa, president de la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa, membres de l'executiva de la Federació de Falles, president de FAES, representants de FAES, president de Foment d'Agricultura, Indústria i Comerç, president del Cercle d'Economia de la Safor, director del SEIC Alfons el Vell, president de Càritas Gandia, president del Centre Històric Comercial, president i representants de Destí Safor, president de FEDA Veïns, interventor de l'Ajuntament, tresorera de l'Ajuntament, director acadèmic del Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, president de la Creu Roja de Gandia, representant de Protecció Civil, representant del Palau Ducal, presidents i representants d'associacions, regidors de l'Ajuntament de Gandia de la passada legislatura, familiars i amics, gandians i gandianes, molt bon dia a tots. Comparec davant de vostès i de tots els ciutadans de Gandia amb emoció desbordada i una gratitud profunda. Sent l'estima, l'empenta i l'alè dels ciutadans i ciutadanes de Gandia. Ha estat i continua sent la força que mou el nostre entusiasme. I sent una gratitud profunda
que correspondré cada dia del mandat que ara, des d'esta sessió d'investidura, comença. Sent la confiança renovada dels ciutadans, i he rebut d'ells, de vosaltres, un mandat molt clar. Iniciar des d'avui la millor etapa de Gandia, amb aquest entusiasme de la nostra força, amb el clar mandat del resultat electoral, un dels millors resultats de la història del meu partit, i amb la promesa renovada de la democràcia, que avui ens convoca i ens retroba, i que ens ha d'obligar a correspondre tant de suport i un mandat tan clar i tan rotund, amb encara més treball, més dedicació i tota la voluntat d'acords i d'aliances. Comença de nou un entusiasme de la vella promesa renovada de la nostra democràcia, perquè tota la vida és ara. No hi ha major honor i no hi ha responsabilitat més alta. Torne a vindre a una investidura, esta vegada com a representant de la força política més votada pels ciutadans de Gandia. I vinc, amb molta humilitat, a fer realitat la promesa renovada del càrrec, a presentar les meues credencials per a exercir la responsabilitat d'alcalde, conscient que no hi ha major honor. Amb una estima infinita per la vocació de servir, amb una ànsia de millorament de les condicions de vida dels meus ciutadans, especialment dels més humils, dels qui més pateixen. Vinc amb passió per Gandia i per la seva gent. I vinc a oferir la millor etapa de la nostra ciutat, pot ser conscients que estem en el moment més difícil de la nostra societat. Perseverant en els mateixos valors que hem imprès a la gestió, que ha estat avalada majoritàriament pels nostres veïns. Escoltant sempre, pensant que no sempre fem totes les coses bé, però sabent que escoltant encertarem, i que l'escolta activa, xafar el carrer, ens continuarà permetent encertar millor, des de la proximitat i des de l'eficàcia. Imprimint rumb, determinació i entusiasme als reptes de la ciutat i la gestió del seu ajuntament, amb encara més moderació, treball, dedicació i proximitat, donant el millor de què som capaços, entregant totes les hores del nostre dia i tots els millors anys de la nostra vida, al major honor que podem tindre, el de servir, el de donar-nos als altres per a avançar, el d'edificar una nova esperança amb el mateix entusiasme intacte. Junts, units, hem superat les hores més difícils amb tota la nostra determinació i amb la nostra força col·lectiva com a ciutat. El repte, ara, és que la millor etapa de Gandia siga com ho serà la d'una transformació de Gandia com mai, en aliança amb els gandians i amb les gandianes i al servei de les inversions i de les oportunitats. Obrim la millor etapa per a continuar la transformació de Gandia, per a apostar des de la capitalitat i des del lideratge per les inversions i les oportunitats, continuant la gestió iniciada, fent realitat el molt que ja hem aconseguit batallant els projectes que Gandia mereix. Tot el que hem fet, tot el que continuarem fent, enfortirà la nostra economia, els nostres sectors productius i les nostres empreses, per a créixer i per a seguir avançant, en cooperació amb elles. I pensarà en les nostres famílies, perquè esta continuï sent una ciutat d'oportunitats, on viure, quedar-se i invertir. Per molt complicada que siga l'escena internacional, per moltes adversitats que vinguen, tenim tot per a liderar en Espanya entre les ciutats del nostre tamany. I liderar vol dir, primer de tot, construir amb ambició un projecte col·lectiu d'avanç i de transformació que ambicione i que amb els peus en terra pense i treballe també les xicotetes coses. Que ambicione una ciutat encara més pròspera, segura, sostenible, respectuosa, equilibrada i ordenada. Fa temps que hem consolidat un model de ciutat que és una referència nacional en qualitat de vida, dinamisme i ambició. Ara hem de liderar les coses bones en Espanya. Els bons indicadors, alguns dels quals ens acompanyen ja, però també el millor balanç de resultats. Tenim molt clar el rumb, perquè l'hem traçat amb determinació, i el model de ciutat, i el principi de construir-lo des de l'ordre econòmic d'aquest ajuntament, l'estabilitat, els consensos i la voluntat de complir la paraula donada i les propostes i compromisos adquirits, des d'una gestió que ha de ser impecable en una administració irreprochable. Continuem el treball, perquè ens sentim legitimats pels ciutadans i fem-ho recordant el lema de la nostra ciutat. Així rellueixen les teues obres. I ho fem, i ho hem de fer, amb el principal valor que hem donat a la nostra gestió, amb el que es valora i es premia a la vista del clar pronunciament de les urnes el passat mes de maig. El millor que podem oferir en estos temps de zozobra i de canvis accelerats, d'eleccions líquides i de reflexions ràpides, és la estabilitat. Eixa ha sigut la primera premissa d'este govern i d'este alcalde, i eixa serà la primera premissa també ara. També a la vista del pronunciament dels nostres ciutadans,
del que ens han marcat després de les darreres eleccions municipals, esta legislatura que avui s'obri caldrà de més esforç de tots. Més esforç per a més cooperació, junts, sense oblidar que el primer i el més important no és cap sigla de cap partit, sinó Gandia. Sense oblidar que cada dia governem per a tots, ens votaren o no, i que per això hem de continuar governant amb tots. I governarem per això amb consensos, més enllà dels acords estables, que són els únics garants de l'estabilitat que proclama, promet una legislatura de consensos, per a ser capaços de treballar bé i d'acordar sempre, especialment les coses importants de la ciutat. I governarem pactant la gran majoria dels assumptes, cada plenari, sabent que hem de posar Gandia per davant de tot, per davant de l'interès partidari, per a que els esforços no estiguen en la negociació, sinó en el resultat dels acords. En un resultat on guanyi la ciutat, on guanyi cada ciutadà, i on ampliem les fronteres del respecte, de la cortesia institucional i de la pluralitat, premiant les renúncies per a poder arribar a consensos per davant dels dissensos que sabem que propicia, amb fortuna, la democràcia que permet la pluralitat i la seva expressió en la formulació de sigles i de candidatures diverses que avui ens uneixen i ens retroben en l'acord per Gandia. Amb estabilitat, sí, amb moderació, talent i respecte, també. Perquè ningú té sempre la raó absoluta i perquè no és un anatema expressar clarament que no tenim sempre la raó, que mai tenim la raó absoluta i que no és trair la renúncia per a poder arribar a acords amb qui pensa distint, ni el reconeixement de les bones idees que proposen els altres partits, que ja anticipe que farem meues des del primer minut si són bones per a Gandia. I ho farem sent exigents, com sempre ho hem sigut, sense mirar qui governa cada administració i demanant en justa correspondència el que creiem que la ciutat mereix i que la ciutat necessita. Eixa és l'actitud reivindicativa, exigent, que sempre hem tingut i que espere trobar de tornada. Amb respecte institucional, amb respecte a la ciutat a la que representem, estan cada dia a l'alçada del càrrec. Ens encarregarem també que ho estiguen els qui han de negociar i acordar amb nosaltres des d'ara i amb la nova Generalitat que es puga conformar a partir del proper debat d'investidura. No tornarem enrere en la defensa de l'interès general, en les consecucions de les coses bones per a Gandia, per damunt dels colors polítics. Vull agrair en este punt la disposició i l'entrega del president de la Generalitat, de Ximo Puig, a qui sempre hem tingut d'aliat per a la ciutat. Gràcies, president, per tota la cooperació i l'aportació que has fet per a la ciutat de Gandia. I amb tot, el desig d'estabilitat suposa la necessitat d'un govern fort i estable per a Gandia, més eficaç encara, més resolutiu i millor coordinat. I per a construir aquest govern fort, no convé oblidar que els ciutadans no m'han atorgat la majoria absoluta, el que vol dir que vull governar i tinc la convicció de fer-ho amb l'absoluta majoria d'opcions d'este plenari, començant per aquells que volen cooperar en aquesta governabilitat i amb acords per a aconseguir-la. Hem rebut un cabdal de confiança molt majoritari, suficient per a construir un govern de base àmplia i un suport per a traçar un rumb amb determinació, el que vol dir també un aval per a liderar un projecte de ciutat des d'un govern fort i estable, sòlid. Agraïsc a Compromís més Gandia el seu suport a la investidura per a fer possible aquest govern fort, amb generositat, amb una manera de treballar que tots i també els ciutadans heu comprovat que és des de la moderació, comptant amb tots i escoltant a tots, cooperant des de la diferència i sense bronca, lío o crispació, construirem també el govern de la nova legislatura. Un govern que naixerà des de l'acord per a la governabilitat de Gandia, per al consens. Tinc, per mi mateix, els mateixos vots que la resta de partits de les distintes opcions del plenari en l'oposició. I tinc també un acord amb Compromís per ajudar-me amb la governabilitat i amb els pressupostos de la ciutat de cada any d'esta nova legislatura. Però tindre un pacte de governabilitat sol serà possible mentre seguim recordant, com he fet cada dia del meu mandat, que governem per a tots. És a dir, l'acord més enllà de l'acord. O dit d'una altra manera, que sols hi haurà acord i pactes mentre duem a la pràctica i recordem que cada dia governem per a tots. I mentre seguim aspirant a governar per a tots i amb tots, tret dels plantejaments extremistes. I si no és per a tots, deixarà de ser acord de govern o d'estabilitat. Per damunt repetisc de les ideologies i dels interessos partidaris. Tal i com he governat, així crec que he aconseguit la confiança majoritària que demanava als meus ciutadans. I promet que no volem defraudar-la,
sinó tornar-la cada dia amb honor i amb respecte, amb rumb, ordre, determinació i molt de treball. Estenc des d'avui també la mà al Partit Popular i al seu grup municipal. Vull construir grans acords de ciutat per abordar els grans temes i les grans preocupacions dels nostres ciutadans, sense descuidar-ne ni un. L'acord més enllà de l'acord. Només conforme el nostre govern de Gandia, proposaré pactes de ciutat com hem fet la duríssima legislatura que ara acaba sobre l'avanç de la nostra economia, les infraestructures, l'habitatge o la salut pública i mental dels nostres ciutadans. Aquestes seran les primeres prioritats i les imprescindibles, perquè construir un govern amb substància voldrà dir mantindre l'acord i el diàleg social, que tan fructífer ha sigut en pandèmia o amb la guerra d'Ucraïna, i refusar les bobades, les ximpleries o el que als ciutadans els resulta imprescindible, de la nostra responsabilitat en l'exercici de la política. Tenim tots en este plenari eixa responsabilitat immensa. Vull en este punt recordar les meues primeres paraules de la sessió d'investidura, quan inesperadament vaig accedir al càrrec d'alcalde per substituir la meva antecessora, la ministra Diana Morant, a qui vull agrair també tot el seu treball per esta ciutat des de cada lloc que ha ocupat i ara també des del govern d'Espanya. Vaig utilitzar en aquella investidura, en aquell instant, una cita de Pessoa que avui torne a fer meua. Para ser grande, sé entero. Nada tuyo exageres o excluyas. Sé todo en cada cosa. Pon cuanto eres en lo mínimo que hagas. Que no se'ns oblide avui tampoc ese principi. Todo en cada cosa. I la immensa responsabilitat que des d'avui tenim per a estar a l'alçada de l'encàrrec que els ciutadans ens han fet i de la vocació de servir, que a mi almenys m'ha acompanyat cada dia de la meva vida. I a més d'una immensa responsabilitat, és un honor immens que mai podré tornar suficientment. El de ser el vostre alcalde, el de rebre el vostre suport i el vostre aval, i la missió de no defraudar-lo i de no defallir mai. Amb gratitud, este honor immens és especialment gratificant per a la meva família. Els vull agrair que des de les absències irreparables de la vida n'hagin acceptat altres, les meues, més circumstancials, que han permès que em dedicara al servei públic i que arribara al lloc d'alcalde. Per a la meva família és el meu major agraïment i per als meus companys, que han permès que junts arribarem ací, que jo poguera ser alcalde de la ciutat, de Gandia, d'esta ciutat que m'estime apassionadament, on he elegit viure i que m'ha donat les millors coses de la vida. Tornem-les, amb esforç i amb gratitud, per a obrir amb els gandians i amb les gandianes el millor temps que es puga recordar. Gràcies, visca Gandia i s'alça la sessió. Continuem en directe, recordem, en esta sessió d'investidura on ja ha vingut constituïda la nova corporació gandiana. No ha hagut sorpreses i moltíssim més. El José Manuel Prieto encapçalarà esta nova corporació. I anem a intentar mantenir la primera entrevista precisament amb el senyor Prieto, gràcies als nostres companys. El senyor Prieto en aquests moments està agraint de forma especial, evidentment, el que ha sigut el suport directe d'Alicia i el seu grup, i saltant a les distintes autoritats, el president de la Generalitat al nostre costat, el senyor Ximo Puig, també la ministra de Ciència i Innovació, Diana Morant, Rebeca Torró, la consellera de Política Territorial i secretaris autonòmics, Miquel Soler i Alfred Boix. Va fer-se la foto de rigor. Després d'aquesta foto de rigor, intentarem mantenir aquesta primera entrevista amb el senyor Prieto. Sorpreses avui, entre altres, el senyor Adrià Vila serà la persona que a partir d'ara, país que vaig a tindre aquesta representació, d'aquesta portavocia, en aquest cas, del Partit Socialista. El nostre company Paco està ja pràcticament al nostre costat. Anem a intentar mantenir aquestes primeres paraules amb el nou alcalde de Gandia, de nou alcalde de Gandia.
El senyor Prieto està saludant les distintes autoritats. Estem dient en aquest moment al senyor Josep Piera, predilecte de l'última forna que hem tingut de fills predilectes de la nostra ciutat. Anem a intentar robar-li uns minuts al senyor Prieto de forma molt ràpida. Senyor Prieto, estem en la primera entrevista que... El senyor Prieto pot acostar-se un poquet? Sí. Senyor Prieto, estem parlant de que hi ha de nou alcalde, esta vegada sí, en els vots, que ha aconseguit les urnes, refrendats per la ciutadania. Bueno, jo tinc un caudal de confiança immens que ja dic que no podré agrair mai suficientment. Lo que he de fer és correspondre-lo. I és el que anem a fer des del primer minut d'esta legislatura. Tenim un acord de govern, però anem a fer acord més enllà de l'acord, perquè hem de consensuar i cal que consensuem amb totes les forces polítiques per atraure les coses bones endavant, les coses que necessita la ciutat de Gandia, les inversions, els projectes, el rumb que hem traçat que puga continuar i que, des de luego, en un moment que internacionalment és difícil, Gandia puga ser una ciutat que lidere en el mapa nacional les bones coses, els bons indicadors econòmics i socials. I això és la tasca que comença avui. Senyor Prieto, ja l'última, perquè entenc que té moltes qüestions per atendre. Entenc que molt agraït per el que és el suport de que ha tingut de Més Gandia, però també, inclús en aquest discurs ho comentava, a pesar d'aquesta estabilitat que li dona el fet de tindre aquest suport, també tendeix la mà al que és l'oposició, en aquest cas al Partit Popular, perquè va ser sobretot la seva tasca molt important intentant intermediar, no?, de cara a aquesta Generalitat que en aquests moments, recordem, va ostentar el Partit Popular i Vox. Sí, el mapa ha canviat i per això nosaltres en Gandia necessitem un govern com el que anem a conformar, fort, que no negocie pleno a pleno, perquè no podem perdre els esforços ahir. Hem de tindre una majoria àmplia que puguem ampliar encara més amb el suport del Partit Popular, que és una força que representa a molts valencians i valencianes i a molts ciutadans de Gandia. I això va ser el camí, acordar també en ells. Com hem fet fins ara i un poquet més, perquè hem de consensuar les qüestions d'interès general, les prioritats de Gandia, si pot ser amb totes les formacions polítiques i, sense dubte, també amb qui va a governar la Generalitat Valenciana. Així que jo tendeix la mà a tots els que vulguin compartir este camí de moderació i d'avanç que hem imprès i que anem a continuar treballant en esta legislatura, també amb el Partit Popular. Gràcies, senyor Prieto. Li dicen perquè, evidentment, són moltes persones que volen saludar-li i donar-li l'enhorabona. Gràcies per tot i enhorabona. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bé, ahir estan les primeres paraules. La primera entrevista que aconsegueix el senyor Prieto a un mitjà de comunicació després d'aquesta sessió d'investidura ha sigut a nosaltres, a Telesafor, el grup Radio Gandia. Comentar-los de forma molt ràpida perquè tenim el plenari de gom a gom, però també, evidentment, ha sigut la constitució de distintes corporacions les que s'han constituït en el dia d'avui, en este dissabte, sessions d'investidura. Recordem, en el cas d'Oliva ha sigut projecte, l'alcaldessa Yolanda Pastor va passar a liderar aquesta nova corporació, en este cas en l'ajuda d'UCIN, el senyor Salvador Llopis, el seu partit polític. Algunes sorpreses també es poden comentar en el cas de Benifairó de la Valldigna. N'hi ha hagut sorpresa d'última hora també perquè el Partit Socialista, Marc Bercher, passarà a presidir aquesta nova corporació, en este cas en el suport del Partit Popular, i Compromís, a pesar de ser la força més votada, no va a presidir aquesta nova corporació. Hem dit el cas de Benifairó de la Valldigna, hem dit el cas d'Oliva, Tavernes també era una d'aquestes qüestions a última hora, també s'ha sabut, n'hi ha hagut pacte de govern, pacte progressista, en este cas Esquerra Unida, Partit Socialista i Compromís van a tindre aquest nou govern en les seues mans i el Partit Popular, a pesar de ser la força més votada, passarà a encapçalar l'oposició. I Daimús, una última qüestió també que volíem comentar, n'hi ha hagut un canvi de rumb, perquè el Partit Popular, que fins ara havia tingut en les últimes legislatures, eren moltíssimes les legislatures, els mandats que havia tingut majoria absoluta, finalment, el Partit Socialista i Compromís s'han aliat i han desbancat a un Partit Popular que en aquest cas havia quedat en minoria. Minoria simple, havia guanyat les eleccions, però havia quedat en una majoria simple, volem dir. Finalment, el que estem dient, el Partit Popular no serà govern i sí que estarà integrat i serà nou govern per Compromís i Partit Socialista. Anem a deixar ja la sessió d'investidura, la constitució d'esta nova corporació, agraint-los, com no, la seva presència ahir darrere de les càmeres, que és l'important, perquè si no, a pesar dels esforços que fem des d'ací i els protagonistes que estan ací, sense vostès a l'altre costat no seríem absolutament res. Anem a deixar esta sessió que finalitza quan són, i tinc que mirar el rellotge perquè ha sigut al voltant de quasi dues hores d'indirecte, són les 2:20. Ho deixem ja i ja tenim nou alcalde, nova corporació i les distintes autoritats, com poden veure, estan en aquests moments saludant l'alcalde i la nova corporació. Ho deixem així, posem punt i final i agraïm de nou la seva presència. Gràcies per tot i fins l'altra.